I hola, bon dia. He vist l'últim episodi, que evidentment no és l'últim perquè al final diu continuarà i no es pot acabar així, perquè bàsicament s'acaba sense que passi res. Ha sigut un episodi on s'ha vist el passat, vale? Que jo al principi m'he quedat així com, què? Perquè veus tothom així supermudat, amb barret, vale? Que van a visitar Marley, com si fossin turistes, saps? I jo pensava, que estem en un univers paral·lel o... Però no, clar, és el passat. És el passat, el primer cop que arriben a Marley. I bueno, ha estat bé perquè he entès una mica més l'Eren. L'Eren actua com actua, pel que he vist, perquè es morirà d'aquí poc. Saps? I tu quan te n'adones que moriràs d'aquí poc, dius, cago en dene, he de fer alguna cosa, saps? No puc marxar i que tot segueixi igual. I llavors, clar, ell diu, vale, doncs ajudaré els meus amics que no hagin de patir mai més perquè la resta del món són enemics. Em sembla un bon punt de vista. O sigui, ara l'entenc més. Que una altra cosa que havia pensat era, clar, l'Eren té el tità Shingeki, que segons sembla pot veure el futur. I clar, vulguis o no, si saps què passarà, no m'estranya que perdis les ganes de viure, saps? Després, pregunta, si és el tità fundador, no pot canviar això del límit d'anys que pots tenir un tità? Per què no? Pots alterar la memòria de la gent, pots crear titans, per què no me pots canviar l'edat en què et mors? Jo li recomanaria a l'Eren que es llegís el manual d'instruccions del tità fundador, perquè veiés una mica què pot fer. Què més? Ah sí, hem vist el tità fundador. Quina cosa més lletja, mare de Déu senyor. O sigui, hi ha el cap allà penjant, saps? Al mig de les costelles, que dius, per què? Per què? No ho sé. Com es mou allò? I com ha creuat l'oceà? O sigui, flota. Perquè s'ha vist, que els titans colossals nadaven. No caminaven pel cel. Això m'ho devia haver inventat jo, que a vegades amb l'anglès, doncs, has de suposar coses, si no puc estar tot el dia al traductor, m'entens? Després, molt fort el que li va dir l'Eren a la història, ets la pitjor persona del món perquè em vas deixar viure. I clar, pensat així, doncs, poder sí. No, però no, ho feia amb bona fe, la història, què sabia ella, saps? I també s'ha vist que el que va dir l'Eren dels Ackerman i de la Mikasa, que eren com esclaus i que no tenien llibertat perquè només obeïen ordres, mentida. O sigui, s'ha vist com en Zeke li diu, què estàs dient? I relacionat amb això, bueno, hi ha el dilema intern que té la Mikasa de si aquell dia, quan l'Eren li va preguntar, Mikasa, per què et preocupes tant per mi? Què sóc jo per tu? Clar, aquí, moment emotiu, i la Mikasa diu, em sembla que surt un senyor així del no res allà al mig, saps? Que dius, tio, podies haver esperat. I llavors la Mikasa diu, ets família. Però clar, família, de sang no. I si la Mikasa té un dilema intern és perquè hi havia una altra resposta, m'entens? Ell es planteja si li hagués expressat els seus sentiments de veritat, doncs potser l'Eren no estaria fent el que està fent. Ja veig venir que un recurs per aturar l'Eren serà la Mikasa. Eren, t'estimo. O sigui, no fa Attack on Titan això, però vés a saber, diuen que l'amor pot moure muntanyes i tot, saps? Que algú em va dir, fes un vídeo de què passarà. No en tinc ni idea. Trobaran l'Eren, això segur. Però a partir d'aquí, si vols que s'acabi bé l'anime, que jo crec que sí, o sigui, jo crec que s'acabarà bé, perquè, o sigui, em costaria molt d'entendre que algú faci un anime sencer en què s'acaba amb un genocidi, saps? Vull dir, no sé en Hajime quines idees té, però no... Crec que ha d'acabar millor que això. Doncs aturaran l'Eren. Dubto que el convenci, per tant, només hi ha una altra solució, que és
que deixi de viure, ho direm així. I m'imagino que els titans colossals cauran amb ell. No? Perquè si és el fundador, el tità fundador, jo em pensava que seria molt millor. O sigui, jo crec que no pot lluitar, saps? És massa tosco. Per tant, sí que l'aturarem, segur. O que algú altre agafi el fundador. Tanto, Ara, algú dels nostres crec que també el perdrem, Per això, que hi haurà algun plot twist o alguna cosa d'aquestes d'en Hajime que té preparada, que em quedaré. Però bueno, per això ho mirem. O sigui que, vinga, ens veiem al següent episodi. Vagi bé.